Molt bé, doncs continuem aquí a Ràdio Vic i com no comencem avui amb un ecoconsell quan són les 12 i algun minut. Avui per parlar-nos una mica sobretot de reciclatge, plantes de triatge, tenim Antoni López, director de producció de serveis industrials i enclavaments laborals del TAC Osona. Hola Toni, com estem? Hola, bon dia, molt bé, estic aquí amb vosaltres. Estem molt contents que estiguis aquí amb nosaltres també i parlarem una mica del que dèiem, no? De les plantes de triatge. Primer parlem una mica de què són, per qui no ho sàpiga, perquè potser hi ha algú que no ho sap. Sí. Bueno, la planta de triatge, sobretot en aquesta comarca que tenim el contenidor blau-groc, que és on van tots els materials conjuntament, el que fa és d'alguna manera seleccionar cada un dels productes que estan dintre d'aquests contenidors. En altres poblacions o altres comarques estan més separats aquests productes, però aquí la comarca està tot junt, i llavors el que hi ha és una planta on hi ha una gran cinta i persones en les que són més manuals i màquines de selecció en les que són més automàtiques, que el que fan és un triatge de cada un dels productes que hi ha allà, plàstics, papers, llaunes d'alumini, etc. O sigui, fan una tria del que hi ha en aquell contenidor, no? Correcte. I has dit que ho feien persones i també màquines. És estrany, no? Això no sé, Potser... Bueno, hi ha plantes que són més manuals, diríem, i aquí gairebé el 80-90% de les seccions són manuals, són persones que van triant el producte, el van agafant d'aquesta cinta que comentàvem. Hi ha altres que són més automàtiques, hi ha uns sensors, uns visors que seleccionen per visió productes com el plàstic i aquest tipus de coses, i el que fan és, després amb uns bufadors, expulsen ja de la cinta aquest producte. Per tant, són dues seleccions diferents. Una és molt productiva en quant a que és molt ràpida a l'hora de fer-ho, l'altra augmenta molt la qualitat del producte, perquè clar, al seleccionar producte per producte, doncs el producte està menys contaminant. Per tant, la selecció és més pura, per dir-ho d'alguna manera. Clar, també és un procés una mica més lent, que segurament els ciutadans podrien facilitar, no?, a partir del reciclatge. Sí, jo penso que el consell que haurien avui de donar, jo penso que aquí sí que haurien de fer molt èmfasi, és que la feina de les persones que estan fent aquesta labor de triatge queda molt minimitzada quan la selecció o la tria del producte no està ben feta dintre de casa, no? Si siguessin capaços de no barrejar materials, materials vull dir, no posar, orgànic, no posar vidre, no posar aquest tipus de coses, fan més fàcil el tema de la selecció. Quan es posen altre tipus de productes que no són aquests que són seleccionables, genera una dificultat afegida i també una pèrdua important de materials reciclables que van després a l'abocador amb el que això té de costos addicionals. Clar, i això també augmenta la contaminació, no?, segurament, en aquest sentit. És evident. Tot el que se selecciona són productes que se tornen a reutilitzar. Avui parlava amb un responsable de la Mancomunitat La Plana i algunes de les samarretes del Barça estan fetes en PVC. Molt contaminant. Exacte. Perdó, PVC no, en PET, que és el plàstic que s'utilitza de les ampolles d'aigua. Doncs amb aquest plàstic, un cop se recupera, es fa fibra i amb aquesta fibra es fan samarretes, per exemple, va posar un exemple concret. Una altra cosa que també m'agradaria demanar, si és possible amb aquest ecoconsell, seria tenir la costum de quan llencem un paper, esmicular-lo. Penseu que quan esmiculem un paper no lo podem recuperar. Quanto més gran sigui el paper, més fàcil és d'agafar i recuperar. Si lo fem molt petit, les nostres mans no donen per anar traient tota una cinta que va a una certa velocitat. O sigui, allò típic que veiem, anava a dir a les pel·lícules, però crec que tots ho hem fet, no?, que agafem un paper i l'estripem amb 1000 bocins. Això va malament. Molt malament. Tot el paper que posem així tan petit va parar a l'abocador, perquè és impossible recuperar-lo. Una fulla és fàcil d'agafar-la amb la mà, però quan més petit es fa el paper, més complicat es fa la possibilitat de recuperar-lo. Clar, a part el paper potser també és un residu, diguem-ne, que s'estova ràpid si es barreja amb altres materials, no? Llavors encara ha de ser més complicat com més petit sigui, més fàcil de que es faci malbé, no? A més, normalment el paper que acabem esmiculant és el paper que d'alguna manera és més bo, perquè és el paper blanc, el que utilitzem normalment, perquè el diari ja no es parrequem, ja ho tirem sencer. Però, per exemple, el paper blanc, una carta, un d'això, són aquests papers que són, són molt bons a l'hora de posteriorment fer la seva recuperació. I, sin embargo, són la quantitat més alta de paper que perdem.
Clar, i ara estem en un moment que suposo que potser la gent està més conscienciada, perquè aquí vi que d'aquí poc es va posar en marxa la recollida selectiva, casa per casa. Porta a porta. Bueno, exacte, porta a porta. Quin canvi representaria fer Home, aquest és un sistema? canvi important, sobretot en que evidentment estem acostumats a que quan traiem les escombraries lo traiem tot. A partir d'ara, quan això es posi en marxa, tindrem uns dies per a treure cada una de les coses, no? Això també fa que la selecció la pugui fer més bé, perquè sabem que a més, si està molt mal feta la bossa, dintre la bossa hi ha materials que no toquen, no se l'emportaran i no es quedarà a la porta, no? Llavors penso que això ajudarà una mica també a fer la selecció. Sí, el problema, molta gent el que diu és que, clar, estem parlant de pisos, per exemple, llavors, clar, si s'acumula molta brossa a la porta, diguem-ne, un veí no ho ha fet bé, no? Llavors la brossa aquella es queda allà. Clar, això quin perill pot generar també, perquè la contaminació al carrer també pot... Bueno, jo penso que això és com totes les coses. En principi podria semblar que sigui així, però jo també penso que la gent ràpidament és conscient d'aquest tipus de coses. Aquestes coses no es produeixen com a norma. O sigui, jo penso que al principi sí que pot passar que algun veí no hagi agafat la costum i que passi un dia, però jo penso que aquestes coses, precisament perquè passen un dia, el dia següent no tornen a passar. Vull dir que jo penso que la gent, en el fons, el que deies abans tu, no? Estem conscienciats d'aquesta comarca, potents de les comarques que es fa una recollida més important de materials i recuperació d'aquests propis materials. Per tant, jo penso que precisament aquí estem en un bon caldo de cultiu per a fer aquest tipus d'experiments, no? Hi ha puestos que és molt més complicat, l'àrea metropolitana de Barcelona, tots aquests puestos és molt més complicat posar en marxa un afer d'aquest tipus. Però jo penso que aquí la comarca, i jo penso que Vic és una ciutat que està molt conscienciada en aquest tema i que jo penso que serà un èxit segur. I en el cas aquest del reciclatge que dèiem, abans ens has comentat que els contenidors aquí funcionen una mica diferent. Sí. Per què? O sigui... Hi ha comarques en què el plàstic va per un cantó, el paper i cartró va per un altre, els vidres va per un altre. Aquí la llauna hi ha alguns que també va per un altre. Aquí en aquesta comarca tenim un sol contenidor que van tots aquests materials que són reciclables, menys el vidre, per exemple, el vidre no, que no hi va. Però els materials queden dintre d'un mateix contenidor, amb la qual això després va a la planta de triatge i allà és on d'alguna manera se separen aquests materials, no? Però és important això, per això és tan important que amb aquest només hi hagi això. A vegades anem a la bossa d'escombraries i anem a la bossa de reciclatge i acabem tirant totes dues al mateix contenidor. Això és el que no es pot fer, perquè això després sí que genera un problema a l'hora de fer la tria, i les persones que treballen en aquest moment, per exemple, doncs, a la planta de triatge del Consell Comarcal Urbacer, que la tenim aquí a l'entrada de Vic, hi ha 15 persones... 15 persones que són del TAC Osona, persones amb discapacitat, i després a la Mancomunitat La Plana, que també hi ha una altra planta de triatge, en tenim 11 persones que també són del TAC Osona, amb la qual ens considerem una mica experts en aquest tipus de coses, no? Per tant, és important, diríem, que facilitar el treball d'aquestes persones genera, primer, un gran aprofitament del producte que llancem, i per l'altre cantó un estalvi molt important als municipis de cara que a l'abocador no va material que podem recuperar i reconvertir una altra vegada en material. Clar, perquè un cop està triat el material a les plantes de triatge, com dèiem, llavors on va parar tot això? Això després hi ha les empreses que són les que s'encarreguen de portar-s'ho i portar-los a los que posteriorment fan el seu processament, no? Vull dir, si és de plàstic, doncs, bueno, hi ha Ecoembes, que diguem és l'empresa central que s'encarrega del tema de recuperació, i a partir d'aquí s'ho van, diguem, les empreses que agafen el plàstic, un cop netejat de paper, de coles i tot això, doncs es torna a fer plàstic, etc. Clar, per tant estem dient que com més gent recicli, no?, més fàcil serà aquesta feina i més fàcil aprofitar aquests materials, perquè si no es recicla el que passa és que llavors tot això va parar en un abocador. Correcte. Llavors, quin és el principal o quins són els principals problemes d'un abocador? Bueno, primer que l'abocador no és un punt finalista, per tant és el producte que d'allà durant molts anys. Això és un contaminant real que no trien, i a més que no ens fa falta moltes noves matèries primes per a fer coses que podem, amb el reaprofitament, podem utilitzar aquest mateix material i no hem d'anar, doncs, a tallar arbres, no hem d'anar al petroli, no hem d'anar a una sèrie de coses que són d'on surten tots aquests productes. Per tant, recuperar tot això és un estalvi moltes vegades, o sigui, no solament en el moment que l'utilitzem, sinó en el moment que el recuperem, és un estalvi, el fet de no llançar-lo en un abocador és un estalvi, etc.
Molt bé, Toni, doncs per resumir una miqueta, com que això és un ecoconsell, resumint, quin és el consell fonamental que em poden treure d'aquesta secció del que hem parlat avui, de les plantes de triatge? Bueno, jo l'ecoconsell seria que siguem conscients que cada vegada que nosaltres fem reciclatge estem primer ajudant amb persones que posteriorment han de seleccionar-lo, per tant, fem-ho ben fet, intentem no contaminar en productes que no són aprofitables, és a dir, tot el que seria menjar, coses d'aquest tipus, que no hi vagin conjuntament amb els materials reciclables, i torno a repetir el tema del paper. No esmicolem el paper perquè no l'aprofitem. Doncs aquelles persones que tirin paper a la brossa, no les micoleu, encara que sigui una carta d'amor, no les micoleu, perquè molts cops es fa, jo crec, per un tema de privacitat, més que... Segur. Exacte, llavors com que no ho sabem, doncs jo des d'aquí m'apunto també amb els oients, no estripem el paper i tirem-lo sencer, que així facilitem molt la feina. Sí. Aquesta carta d'amor tornarà a ser paper una altra vegada i es podrà tornar a reescriure. Es podrà escriure una altra carta d'amor. Perfecte, doncs moltes gràcies, Toni López, director de producció de serveis industrials i enclavaments laborals al TAC Osona. Esperem que ens visitis un altre dia i tornem a parlar una mica més de reciclatge, a veure si els oients i els ciutadans en general hem evolucionat una mica. I bé, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres i estic a la vostra disposició. Molt bé, adeu, Toni. Adéu.